Les mandarines són excel·lents per menjar en qualsevol moment, però si pel que sigui preferiu un dolç, doncs podeu triar entre els postres que ens proposa Repostirito Busca Esposo. Parlem d'un dels influencers gastronòmics més importants de la demarcació de Girona. Més de, atenció aquí també, anem de dades avui, 1.600 receptes a Instagram i 80, això sí, en un llibre, resumides. Xavier Martí, Televisió Costa Brava. Li has trobat marit? Perquè tinc entès que a la seva biografia ho diu així, que és la manera de que ens convidi a berenar, eh? Jo encara no, Pere, però espero que ens convidi a berenar. Després us ensenyarem els croissants que tenim aquí. I bé, ja posats a fer, faig la crida en els nostres telespectadors i telespectadores per si tenen alguna idea. En Repostirito Busca Esposo, Castor Dan, el tenim aquí darrere preparant un croissant. Ara anirem a parlar amb ell. Abans voldria parlar, però, amb la seva germana, la Laura. Com és això de tenir un influencer a la família? Bueno, pues cada dia estem aquí amb molts de pastissos i ara sóc jo la germana d'en Castro, o sigui, tot el dia, la germana de Repostirito, la germana de Repostirito. Però bé, molt bé, estem molt contents i que vagi cap endavant. Algun altre membre de la família té aquestes habilitats o s'ha quedat aquí? Bueno, el meu pare és cuiner i, bueno, però ell pastissos no, però bueno, mira, tenim el meu germà que... Per fer molts pastissos. Moltes gràcies, Laura. Doncs aquí tenim en Castor Roldán, que està ja preparant una massa. Què estàs fent? Estem fent una massa de croissants i estem embolicant la mantega amb la massa del croissant per fer el primer plec. 1.500 publicacions a Repostirito Busca Esposo i ara hem passat de l'Instagram en un llibre que el tinc aquí, ara us l'ensenyo, que és aquest. Com va sorgir la idea de fer el llibre? La idea va sorgir a través d'un correu electrònic que m'ha enviat la meva editorial proposant-me publicar les meves receptes d'Instagram al llibre de receptes. I la veritat és que va ser molt bona idea recopilar les meves millors receptes en aquest llibre perquè la gent les tingués sempre i les pogués fer a casa. Ara estàs fent un croissant, però tant a l'Instagram com al llibre veiem que hi ha de tot, eh? Pastissos, brownies... Tens alguna especialitat o...? Bueno, el llibre, la recepta estrella, sense cap mena de dubte, ha sigut el croissant i la veritat és que... La gent que es compra el llibre, la primera recepta que fa és el croissant. En l'Instagram, quan fas unes stories, ara últimament hem vist doncs, que hi ha preguntes, no? La gent et fa preguntes, com ho portes el tema de la fama digital? Bueno, la veritat és que és molt maco connectar amb la gent, connectar amb les preguntes de la gent i sobretot doncs, entablar una connexió amb les persones que te segueixen i que tant de carinyo i amor et donen. Per mi és... i superimportant, i és molt maco connectar. Com comences a ser un influencer? Com comences a l'Instagram? Doncs la veritat és que tot va ser per casualitat. Jo vaig començar a pujar les fotos de la meva reposteria que feia a casa, i un dia se me va ocorrir la meravellosa idea de posar la recepta d'uns doguaps. I vaig veure com que a la gent li va agradar la idea, i me demanaven, doncs, jo què sé, me podies donar la recepta de les madalenes que vas pujar ahir? I amb la qual cosa ja vaig començar a apujar la recepta amb la fotografia. I això va començar a ser el que és avui en dia Repostirito Busca Esposo. I la gent que ha fet alguna de les teves creacions t'ho envia? Ja tens un feedback de la gent que fa les teves postres? Sí, la veritat és que, a més, una de la part més maca d'aquesta professió és quan la gent t'envia una foto amb la teva recepta, amb la recepta que ha fet a través d'una publicació, amb la recepta que ha fet gràcies al llibre, i és super gratificant perquè veus que la teva feina arriba a la gent i la sap fer amb molt d'amor i amb molt de carinyo. Suposo que amb tants seguidors i seguidores i tantes publicacions, alguna marca ja et deu haver trucat. Com ho portes això de patrocinis o el que a tu t'agrada fer? Bueno, jo tracto de treballar sempre amb marques que s'adoquin una miqueta amb la meva forma de treballar, amb la meva personalitat, sobretot que tinguin molt present la meva forma de treballar, que és molt desenfadada, molt alegre, molt Repostirito, i sempre doncs, això tinc com una espècie de filtre per poder treballar còmodament. Moltes gràcies, Castor, i mireu, abans de marxar, ara us faré molta enveja, perquè jo menjaré un croissant.